La gent jove del nostre país, de les nostres ciutats, ha sumat la crisi no superada del 2008 amb la crisi de la Covid-19. Precarietat, incertesa, la regidora d'Infància, Joventut, Transparència, Qualitat Democràtica de l'Ajuntament de Terrassa, l'Ona Martínez, s'aproxima a aquest col·lectiu i ens dona algunes claus d'interpretació al capítol d'avui de la ciutat que ens espera. El jovent som la generació de les tres crisis. Hem patit i estem patint la crisi de drets i llibertats, vam patir la crisi financera del 2008 i hem patit i estem patint la crisi sanitària i humanitària de la Covid-19. Patim una precarització crònica, molta temporalitat, pràctiques no remunerades, sous baixos, increment dels preus de lloguer, en definitiva, dificultat per emancipar-nos. I, per tant, el que fa la crisi no és crear problemes nous, sinó que és posar de relleu els problemes que ja patíem el jovent, les dificultats que ja teníem el jovent, la precarització que ja patíem, i el que fa és agreujar-la. Som un dels col·lectius més afectats per aquesta crisi. Se'ns redueixen més els ingressos, tenim més dificultats per arribar a final de mes, proporcionalment som els més afectats per ERTOs i també per pèrdua de llocs de treball i a més sentim més tristesa, angoixa o incertesa. Així doncs, som la generació de les tres crisis, però és imprescindible que siguem la generació també de la reconstrucció del país i de les ciutats. Com? Doncs fent polítiques emancipadores. És absolutament imprescindible i per mi es basen en 4 grans eixos: educació, orientació i formació, ocupació, habitatge i salut emocional. Per tant, des de les ciutats hem de fer polítiques emancipadores, des de l'empoderament i des de la capacitació perquè tots els i les joves tinguin les eines per construir el seu propi projecte de vida. Ho hem de fer des de la participació, la cooperació i el diàleg. I aquí poso l'exemple d'un projecte a qui hem donat la volta només en aquests 2 mesos de pandèmia, des de l'Ajuntament de Terrassa, el projecte Més Estiu, perquè no hi ha nens i nenes de primera i de segona, sinó que hi ha nens i nenes a la ciutat de Terrassa i tots han de poder entrar a tots els casals i els casals han de ser equitatius. I a més, els dotem d'activitats culturals i educatives complementàries que els vinculen al currículum i a l'activitat feta durant tot el curs també per les entitats de lleure i que a més els enriqueixen i contribuïen amb una visió d'educació 360